ahir divendres, i en el marc de l'inici de la Festa Major de Sant Feliu de Pallerols, ha tingut lloc l'acte de col·locació simbòlica de la primera pedra del futur centre de serveis per a la gent gran de Sant Feliu de Pallerols, que tindrà capacitat per a 64 places. Un centre llargament reivindicat pel municipi, i que l'alcalde de la població, Joan Casas, ha definit com un equipament cabdal per a tots els ciutadans de la vila. El projecte es realitzarà en dues fases. La primera fase consistirà en l'adequació de l'edifici existent que, un cop acabada, podrà donar servei a 21 places de residència. El mateix alcalde ha presidit l'acte simbòlic, acompanyat de l'exconsellera del Govern de la Generalitat de Catalunya, Joana Ortega, i del president del Consell Comarcal de la Garrotxa, Joan Espona. L'alcalde ha destacat els esforços de les diferents administracions per tirar endavant el projecte, un projecte que permetrà tenir més qualitat de vida a les persones més grans que ho necessitin. Després dels discursos, s'ha donat pas a la lectura de diferents manifestos que diverses entitats de la població han volgut incorporar a aquesta primera pedra, juntament amb els elaborats pel mateix Ajuntament, el Consell Comarcal de la Garrotxa i el Consell de Direcció del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa. Posteriorment, l'alcalde, acompanyat de les diverses autoritats convidades, dels membres del consistori i dels centenars de veïns assistents, ha posat la primera pedra del futur centre de serveis. Amb aquest acte simbòlic i el tradicional pregó a càrrec del director de l'actual Centre de Serveis per a la Gent Gran, Salvador Vilà, s'ha donat el tret de sortida a una programació que omplirà el municipi d'activitats fins al proper dilluns, 5 de juny.